el meu fill gran o el meu fill petit, però Belcebú volia el meu fill. I com es presenta Belcebú? Belcebú es presenta una tarda, ben dinat. No era nit, ni feia misteris, ni... No, es presenta, jo estava sola a casa, perquè jo em vaig passar tot l'embaràs sense sortir al carrer, perquè el meu aspecte va canviar d'una manera terrible, em van caure quasi tots els cabells, em vaig tornar terriblement, el poc que tenia, terriblement morena, una cosa terrible, un color de pell estrany, i la veritat és que no podia sortir al carrer d'aquella manera, però quan va venir... Em va proposar, no?, que si li donava el meu fill, jo tornaria a ser l'Aramis fantàstica, guapíssima, de sempre. No diguis que li vas contestar. No ho diguis encara. No ho dic, no. Tenim divendres a la nit, hem de tornar a publicitat. Però és que em sento... I ara l'Aramis ens explicarà què va respondre el dia que ve el Cebú es va presentar a mitja tarda a casa seva. Aramis, vols una Coca-Cola? No? Ara tornem. Quatre minuts per les 12 de la nit. Aramis ens està explicant la seva trobada amb el dimoni, que va venir en busca del teu fill. Explica'ns-ho com va anar. Mira... Aquesta setmana jo escrivia això, com te dic. Estàs escrivint les teves memòries. I el al evocar lo que ha pasado esta semana en mi casa, no me vais a creer probablemente, però ha vingut aquí. Ara? Ara aquí? Ara és aquí. El dimoni és al plató? Ara a mi no m'espantis? No. Bueno, si voleu, callo i... No, però ha vingut perquè ha vingut. Perquè he parlat d'ell i perquè s'ha sentit conjurat. No evocado, conjurado, que és una altra cosa. Sempre és per coses bones, diguéssim, no? Quan un fa un conjur... Què passa? Quan un fa un conjur sempre és... per coses negatives, per coses que poden fer molt mal. I ara és aquí. I què hem de fer? No feu res. I tu? Por el poder de la Santísima Virgen. Vete de aquí. Yo te lo ordeno, Belcebú. Por el poder de la Santísima Virgen. Vete ahora mismo. No eres bien recibido. Por el poder de la Santísima Virgen, vete de aquí. No eres bien recibido. La Virgen María te ordena que te vayas. Es muy grande. Es muy grande. ¿Te estás en casa o no? Sí. ¿Ha marchado ya? Lucifer no pot suportar. De cap de les maneres, i això que ho sapigueu pels exorcismes, que de vegades us venen, entre cometes, no? Lucifer pot suportar la visió de Jesucrist, pot suportar la visió dels sants, pot suportar el que vulguis, però la visió i la paraula de la Santíssima Verge, de la Verge Maria, és algo que pot amb ell. Haureu vist algunes vegades... alguna Mare de Déu amb pintures, amb quadros, que sempre té el peu damunt la serp. I això és molt veritat. És l'única entitat, la Mare de Déu, la que sigui, que pot acabar amb el maligne. A mi s'hem d'acabar, queden 30 segons de programa.